Hola, bona nit. En primer lloc, com va acabar la reunió amb l'ACA? Sí, perquè això en vam parlar l'altre dia, sé que us heu reunit i que hi havia diferents vessants, una la responsabilitat, una l'efecte d'aquest desembassament desorbitat i les conseqüències. Aviam si ens en pots fer 5 cèntims. Vam tindre una reunió amb els representants de l'ACA, amb el director general i els tècnics de l'ACA, i ens van explicar una mica com havia anat tot plegat. Aquí hi ha dues coses, una mica l'explicació del per què de tot plegat, del que va passar. Intentaré ser molt breu, perquè aquesta reunió va durar 2 hores, per tant no la podem pas explicar aquí. Però bé, el resum és que les previsions van fallar, les previsions dels 5 protocols que utilitzen per determinar com evolucionarà la meteorologia van fallar tots 5. Cap protocol assenyalava que a la capçalera del riu Llobregat plogués el que va ploure, sinó tot el contrari, pràcticament no havia de ploure res, i després el qui gestiona l'embassament de l'Avells van decidir que no desembassaven abans perquè sí que plovia molt i les previsions era que plogués molt més avall i a les lleres de rieres i afluents hi anaven molt plens i per tant el desembassar aquí hagués provocat o semblava que hagués provocat molts danys riu avall. El problema va ser que la previsió va ser dolenta a tots aquests 5 protocols i va ploure a la capçalera del Llobregat. Per tant, de cop i volta es van veure obligats a començar a desembassar molt més del que s'hauria hagut de desembassar si s'hagués fet abans. Però clar, el que van fallar, aquesta és l'explicació de l'ACA, si dic algú que està malament, perquè l'Alba també hi era com a delegada, si dic algú que no és veritat em corregeixes, però aquest és el resum del per què no es va desembassar abans. Llavors hi ha la vessant de reparació de danys i què passarà. Els danys són importants, sobretot a Gironella, Porreig són més físics que econòmics, per dir-ho d'alguna manera, i sobretot Sallent i Castellbell i el Vilar. Som els 4 municipis que érem allà a aquella reunió, que hem rebut més. En quantitat crec que en vam parlar ja a l'últim ple, del que havia passat. Ens en vam sortir força bé perquè es van fer malbé algunes tanques dels pous, els pous no van rebre, per tant el dany econòmic que ha fet a Porreig no és gaire gran pel que fa a patrimoni municipal, i bé, allà ens van explicar que l'ACA trauria una línia, crec que són de 50 milions, per pal·liar tots els danys que ha fet el temporal Glòria. Clar, evidentment, d'aquests diners, molts segurament aniran a pal·liar els danys que va fer la costa, que van ser molt més elevats, també el Ter, que van ser molt més elevats, i suposo que el Llobregat també, amb una programació d'actuacions que faran, que encara no la tenim, no la sabem. Sí que sabem i ens van informar allà que ja havien viatjat i havien vingut aquí a la zona a saber exactament quins danys havia fet i per tant ja tenen documentat què ha passat i ho podran incloure a la programació. Que dels danys que s'han fet en patrimoni municipal també ens van assegurar que l'ACA cobriria el 100% de la despesa, dels danys que havia fet, de les lleres del riu, sí, de les lleres i de l'adjacent, que cobriria el 100%, i ja està. També hi han sortit línies d'ajuts de Diputació, un programa complementari de contingències, el pla de contingències, i bé, està aquí. Aquesta és l'explicació que ens van donar del per què havia passat el que havia passat. També s'han fet malbé alguns elements que no són pròpiament municipals, com són alguna palanca, algun pont que passa per sobre el riu Llobregat. Una d'elles és la de Cal Riera, l'altra és la de Cal Marçal, que a la de Cal Riera ja s'hi ha començat a actuar, crec, i a la de Cal Marçal ja ha donat l'ordre que es faci una actuació d'urgència, de moment, per tal de treure perill
perquè hi ha unes baranes que estan com trencades i bé, s'han d'arreglar. Això ja l'industrial que ho ha de fer ja ho té en llista i tan aviat com pugui ho farà. També aquesta setmana passada vam coincidir en un acte amb el conseller de Medi Natural, el Jesús Calderé, i ja ens vam emplaçar d'aquí pocs dies a fer una reunió conjunta amb els municipis per parlar de tot plegat, perquè molts d'aquests trossos formen part de la ruta de les colònies i per tant és competència en part del Consell Comarcal i per tant doncs ens hem de trobar per veure com i actuem tots plegats, i de moment està així. Però hi ha algun pla o projecte per anar a les lleres? No se sap. De moment no el tenim nosaltres, segur que es farà, segur que l'ACA, això és competència de l'ACA, és competència de l'Agència Catalana de l'Aigua, nosaltres no hi podem actuar sense el seu permís. No, però vetllar-ho sí, perquè... Sí, vetllar-ho sí. Això pot acabar en l'oblit. Bé, en l'oblit no, el que passa que segurament s'allargaran el temps. Hem de tenir en compte que ara... Si estan així és precisament per una mala gestió. És a dir, la conseqüència de que estiguin així és precisament perquè no foten res. Estic d'acord. Tots sabem com actua l'ACA, per tant, que tots sabem com actua l'ACA. Per tant, molta perseverància, molt a sobre i molta insistència. Em refereixo en aquest sentit, de dir, no s'ha fet, però ara, i davant de la magnitud... A part d'aquella reunió, aquest divendres tinc una altra reunió amb l'ACA aquest divendres a Barcelona, que a part d'aquest tema, que no és exclusivament per aquest tema, però sí que també, evidentment, formarà part de la reunió, perquè sí que hi hem d'estar a sobre, evidentment. Sí. Però bé, els tempos són els que són, els diners són els que són i els recursos són els que són, els recursos que tenen. Tinguem en compte que, per exemple, ara, quan va passar aquest temporal i aquest aiguat, a Castellbell estaven actuant en el que havia passat als aiguats del 2018, si no recordo malament. I estaven actuant en aquest moment. Clar, els tempos són els que són. Això també ens ho van explicar els tècnics i el director de l'ACA. El personal que hi ha que pugui fer aquestes actuacions són els que són. I, per tant, van donar a entendre que farien el que podrien amb els terminis que poguessin. Evidentment que des d'aquí tots hem d'apretar perquè es faci el més aviat possible, tant des del municipi com des del Consell Comarcal. Bé, no, més que res per saber-ho, perquè com a agència deu tenir un pressupost assignat i uns... Això ja no ho sé. Sí, l'ha de tenir i l'hauria d'invertir i hauria de ser públic i hauríem de veure millores. Jo és que aquesta agència, no desmereixo res, però no em dona gaire credibilitat, personalment, en vista de... Segurament no és el lloc on parlar de l'Agència Catalana de l'Aigua, les competències no són municipals. Home, ens afecten a nosaltres. Sí, evidentment, i l'alcalde s'hi ha reunit ja 2 cops i ha traslladat tota la informació que ens ha donat. Precisament per això, perquè no acabo de veure... És una agència, deu tenir un pressupost, no sé de quan, hauríem inclús de saber-ho, i amb què el destina i de quina manera el destina, perquè al final no deixa de ser impostos que repercuteixen en tots els ajuntaments i a nosaltres també. Es poden consultar totes les inversions previstes, per exemple, per aquesta proposta de pressupostos que s'aprovaran si tot va ben breu, pots consultar a través d'un enllaç tot el que està programat per al nostre territori, fins i tot per municipi, ja t'ho passaré. Sí, sisplau. En el cas del desembassament, el no desembassar per no fer un mal major va provocar encara un mal pitjor. Llavors, és a dir, jo segueixo pensant el mateix, és una qüestió de lògica pura, amb el pantà ple i no obrir l'aixeta i després fotre la desgràcia que han fotut. És que és per depurar una mica de dir, bueno, aquí no passa mai res. Josep, no pensis que estic justificant l'ACA, No, però t'ho dic perquè... No, és que sembla que estic justificant l'ACA. Ara parlo de la Baells, dels responsables de desembassament. No sé si eren ells o no. Però, o sigui, jo a nivell personal també ho puc pensar.
Una altra cosa és el que els tècnics de l'ACA i els tècnics que gestionen l'embassament ens vagin donar les explicacions que ens vagin donar. També, i això m'ho he descuidat de dir perquè volia ser breu, però una de les coses que van dir és que el dia just abans que passés això estaven a punt de signar el decret de sequera per aquest estiu, perquè les previsions eren horroroses. O sigui, imagineu-vos de què estem parlant, o sigui, la responsabilitat de gestionar una cosa així. Ens ho van dir exactament així. Estaven a punt de signar el decret de sequera per aquest any 2020. Espera. Llavors, i els protocols que hi han aprovats per tots els agents implicats en el tema de l'aigua marquen un límit de capacitat del pantà, de l'embassament. Cada embassament té el seu, Això és el que ens van explicar, no us penseu que en sàpiga gaire jo, això és el que ens van explicar allà. Té el seu, i el de la Baells té el límit al 93%. O sigui, si no hi ha una cosa molt excepcional, no pot baixar d'aquest límit. I quan ens queixàvem, perquè el que m'estàs dient tu a mi ara, jo ho estava dient allà, estàvem esbarallant, o sigui, ara estic fent advocat del diable, per dir d'alguna manera. Ens van dir, una altra cosa és que tots els agents implicats, i això vol dir polítics, món econòmic, món d'això, posem damunt la taula que aquest nivell de la presa de la Baells, en lloc del 93, estigui al 85. Que això és una cosa que hem d'acordar entre tots. I si tots estem d'acord amb que aquest límit per evitar això, perquè cada vegada seran més freqüents, sembla ser, aquests temporals, aquestes avingudes, una altra cosa és que decidim que tots, però això tota la societat, tots els agents implicats, que aquest límit no estigui al 93, estigui al 85. Ara, quan arribi un estiu que no hi hagi aigua, llavors ens queixarem perquè no hem fet prou previsió. Vull dir que la gestió de l'aigua és molt complexa i cada vegada ho serà més. També per un altre element que va posar damunt la taula i que jo vaig quedar esgarrifat, que és que les lleres dels rius de Catalunya cada any porten un 7,5%, els cabals del riu són cada any un 7,5% inferiors al de l'any anterior. Per tant, això vol dir que si seguim aquest ritme, d'aquí 10 anys haurem perdut el 70% del cabal dels nostres rius. És un element que van posar damunt la taula, i que jo no sé si tenen raó o no, ells sabran, jo no ho sé, però jo us ho trasllado perquè és un altre element que van posar damunt la taula. Per tant, és un tema, el de l'aigua, molt complicat i de molt difícil gestió. I repeteixo, no és la meva intenció defensar el que van fer a l'ACA en aquell moment, que a mi també em va semblar que no havia de ser així, però repeteixo, no soc tècnic. Bueno, doncs això haurem d'estar-hi sobre. Haurem d'estar-hi sobre. Això no en dubteu que hi estarem a sobre. I si ens hi ajudeu millor. Sí, segur que sí. Una altra qüestió. Lo de la xarxa, aquesta wifi que s'ha posat pel poble, quina valoració en feu ara que ja està en marxa? Valoració vol dir d'efectivitat? Sí, ara funciona. Els primers dies l'han hagut d'anar ajustant, hi han hagut disfuncions, sobretot la zona del final de l'avinguda 1 d'octubre, el que s'acosta a la biblioteca saltava moltes vegades. Ara sembla ser que hi havia un problema amb un radioenllaç que sembla ser que s'ha solucionat i jo crec que ara ja portem com una setmana que funciona correctament i la velocitat és bona. Evidentment és una xarxa pública que com més gent hi ha connectada menys dades tens individualment, però jo de moment em faig una bona valoració. És només pública pel carrer, que ningú es pensi que dins a casa tindrà xarxa, tindrà wifi gratis. I no creieu que el nom que té no és gaire identificatiu del poble? El nom de la... perquè té un nom raro, no sé què. No, perquè... No seria com més... que digués, no sé, xarxa Porreig o wifi Porreig o alguna cosa, perquè, clar, d'aquests noms, quan obres les wifis n'hi ha
Sí. Bé, El nom, parlo del nom. El nom és perquè és no sé què, raro, és el projecte Wi-Fi for You. Sí. Wi-Fi és un joc de paraules. Sí. És un joc de paraules, és qui paga la xarxa Wi-Fi, qui paga la infraestructura, i bé, és aquest. No sé, si vols que et digui la veritat, tècnicament no sé si es pot canviar. No ho sé. Ja ho mirarem. Estaria bé que digués Ajuntament de Porreig, potser sí. Perquè és un nom rarillo. Wi-Fi Porreig, potser sí, No sé. No, la veritat és que, com que els problemes que hi ha hagut han sigut més aviat de connectivitat i de que no acabaven d'ajustar el que no funcionés segons quines zones i tal, no, la veritat és que ni se m'ha passat pel cap de canviar-li el nom, però bé, ho demanarem a veure si es pot canviar. I per últim, pel Cristian, de tota aquesta projecte que es volia fer de xarxes de camins i potser d'alguna aplicació, si s'està fent alguna cosa o s'ha avançat amb alguna cosa o hi ha algun... Bé, la veritat és que vam començar amb 3-4 representants, vam començar a parlar-ne, a dissenyar, però sí que la veritat que de moment està un pèl parat, perquè hi ha altres coses, han sorgit altres coses durant aquests mesos que un cop realment estiguem ben aposentats, en el meu cas, llavors començar a dissenyar aquesta xarxa de camins que de fet ja et vaig dir que t'ho faria saber i t'ho faré saber. Per això t'ho tornava a dir, que quan calgui ja saps que hi pots comptar-hi, que ja t'ho vaig dir, que si hem de col·laborar amb el que sigui, doncs... Sí que és veritat que tenim la gran majoria d'aquests recorreguts que ens agradaria, sí que els tenim pensats i sobre plànols, però sí que és veritat que també ara s'està fent una feina de propietaris, que és la més feixuga i lenta, per poder avançar. Molt bé. Molt bé, bona nit. I en el meu cas la primera qüestió seria de cara a la regidoria d'Hisenda. Estem al final del ple de març i més que res constatar que encara no tenim el pressupost aprovat per aquest any, llavors és entendre una mica quins terminis teniu previstos, si ja serà de cara a aquest mes que es convocarà la comissió de comptes de cara a l'aprovació a l'abril, i alhora també entendre una mica aquest retard que hi ha hagut, si és degut a algun aspecte concret, quina valoració s'està fent d'aquests 3 mesos que de moment potser no s'haurà tingut pressupost, si hi ha algun tema concret també a conèixer i saber una mica això, quines previsions es tenen. Bé, les previsions és la setmana que ve us convocarem i us passarem per la comissió de comptes, i el retard només que res per problemes de secretari i tot el problema que hi ha hagut fins ara, i fins ara no hem pogut, ja el tenim, ara sí que ja el tenim fet, i la setmana que ve ja us el passarem. Vale, doncs ja ens arribarà la convocatòria, suposo, de cara a la... Perdoneu que faci una aclaració, però no podem estar sempre amb el tema de que per culpa d'efectius hi ha coses que van en retard. Podem entendre que hi hagi coses que evidentment per culpa d'efectius d'això, però si us plau busquem solucions. Gràcies. Després també, mitjans del mes de gener, crec que va ser quan s'inaugurava la sala, precisament ara que comentàveu, ens vam oferir de manera informal, vull dir, no va ser en cap cas una cosa formal, però per ajudar una mica a elaborar una mica un reglament de cara a la utilització de l'espai i pensar en una sèrie de qüestions per formalitzar, sobretot pensant en el bon ús de la instal·lació i també una mica la seva màxima utilització, perquè al final crec que com més a vegades una cosa més clara està, doncs la gent sap més per què la pot fer servir. Llavors, donat avui, jo crec que encara no es deu haver fet, perquè es volia aprovar al ple, o sigui que si no s'ha aprovat és que encara no es deu haver fet, tornar a oferir una mica de manera més formal la nostra ajuda per si es creu que fa falta, i també comprometre'ns una mica tots a tenir-lo aprovat de cara al pròxim ple, per no anar-lo retrasant. A més, també creiem, no sé, corregiu-me si estem equivocats, però crec que és una qüestió que ens afecta en altres espais també del municipi. Estic pensant, per exemple, en els espais d'assaig de Calpons, que crec que tampoc tenen un reglament com a tal predefinit o aprovat
El tenen? Vale, no, vull dir, per desconeixement, potser els espais de música d'assaig. Llavors, pot ser millorable, el tenen. No, exacte, potser donar-li una volta, no? Per més que res pensem sempre en com fer una mica que la gent se senti responsable de l'ús que està fent d'un espai públic i potser si no se'n sent prou, doncs al final hi haurà d'haver un reglament que, entre cometes, incentivi doncs, aquesta responsabilitat. Potser seria un tema donar una volta, sobretot perquè al final també serà una cosa que tota la població ens en acabarà beneficiant i això doncs, intentar no... Vull dir, ara que ja fa 2 mesos i mig que pràcticament està en funcionament, doncs si pot estar aprovat el mes d'abril, doncs millor, no? Sí que és la veritat que el nostre desig també és tenir-lo ja de ja, no és que ho haguem deixat per ara al mes de març, sinó que des que vam inaugurar vam començar a treballar, però com bé has dit, no? Perquè quedi ben clar, ben definits quins seran els usos, doncs ens hi passem estones i estones, que penso que ens anirà molt bé que ens ajudeu per trobar això, no? Que sigui de tothom i per a tothom i que no plantegem cap ús que llavors entre tots ens en puguem empenedir. Sí, exacte, ja no només pensar en usos que potser després d'això, sinó també saber quins usos se li pot donar, perquè al final també és una manera, jo estàvem pensant, i l'altre dia també ho comentàvem amb el Josep, no? un calendari públic a nivell digital que et puguis veure quan l'espai està disponible i que allà puguis reservar, doncs és la millor manera de poder-ho anar sabent, i si sobre això ho pots vincular a la pàgina web, que tens tots aquests espais, ja ni per la gent del poble, que inclús es pot intentar parlar d'un lloguer, d'espais o el que sigui, d'assaig, ja cal Pons, vull dir, diverses coses que si tu les tens més ofertades, diguéssim, a la pàgina web, no deixen de ser espais municipals que els hi pots treure, en aquest sentit, una mica de suc. Sí. Bé, una mica els usos sí que es van definir al nou procés participatiu. Una altra cosa és el reglament d'ús, que sí que hem de ser molt curosos a veure com el fem i què hi donem cabuda i què no. I pel tema del fet de tenir un lloc on poder consultar si està disponible o no, en el cas de la sala, se'ns ha instal·lat amb un ordinador d'aquí a l'Ajuntament de l'OH un programa que encara no està implementat al sistema, que s'ha de fer bé, amb calma i que tots ens hi sentim còmodes, en el qual qui vulgui l'espai a l'hora que sigui podrà venir presencialment o trucar a la persona responsable, es donarà, diguéssim, ara ja es fa, però a nivell manual, amb una pàgina, amb un Excel, i ja hi ha una persona que controla les hores que està ple, les hores que està buit, però en aquest cas, quan estigui implementat el sistema informàtic, serà fins i tot molt més àgil, perquè trucant es podrà demanar l'ús per una hora determinada en un dia determinat, es generarà amb aquest sistema informàtic un codi de 4 xifres, amb el qual aquesta persona o aquest col·lectiu o aquesta entitat no haurà d'anar ni a buscar la clau ni res, sinó que anant a la sala a l'hora que li toca, amb aquells separatets que hi ha, podrà posar el codi de 4 xifres, podrà accedir-hi l'estona que té reservada. Una mica, el que passa és això, aquest sistema encara no està implementat, diguéssim, el tenim, però encara no l'hem posat en marxa. Ara és més manual, hi ha una persona que reserva hores i que s'entrega la clau quan toca. No, doncs precisament per això sí que de vegada, com esperem tots, no, que es vagi fent un ús gradualment major d'aquests espais, doncs precisament aquesta més urgència. De fet, val a dir que la demanda ja és alta, perquè hi ha sobretot persones que assagen folk, que assagen swing, assagen sardanes, s'hi fan alguns actes ja, vull dir que bé, la demanda jo crec que va ser important. Precisament per això també que des d'aquí acompanyem amb aquest reglament també la màxima urgència. I finalment, jo per acabar ja el meu torn, voldria també remarcar que a data d'avui em sembla que el polígon de Cal Vidal encara no hi ha previst, o almenys no està instal·lada, no sé si està prevista la instal·lació de la fibra òptica dintre del polígon de Cal Vidal. Llavors, clar, nosaltres des del nostre punt de vista creiem que aquest tipus d'instal·lacions ja s'ha fet aquí al municipi, però en un entorn com seria el polígon de Cal Vidal, l'entorn del final, un dels grans polígons que té Porreig a nivell empresarial, i on també esperem poder-hi anar encabint i que sigui un atractiu per noves empreses,
ja que a data actual en aquest entorn és un mínim requeriment per realment poder ser competitius dintre d'aquesta oferta d'espais, no? Per això demanem si hi ha algun pla previst o alguns terminis en quant a instal·lació de fibra òptica en aquesta instal·lació. D'entrada, dins el pla de modernització de polígons es va fer l'actuació de fer una infraestructura de canalització perquè l'empresa que volgués fer el desplegament ho tingués més fàcil, des de la C16 fins al mateix polígon. A hores d'ara no hi ha cap empresa que l'hagi fet aquest desplegament, però sembla ser que sí que hi ha interès per part d'una de les dues empreses que està instal·lades aquí en arribar-hi. Una mica també és l'oferta i la demanda. Les empreses calculen molt bé si el número d'abonats que poden tenir en una zona determinada els hi serà rentable o no. Jo entenc que és més el posar-se d'acord empresa operadora amb els possibles clients o els possibles demandants, que crec que hi és aquest contacte, no ho sé. També, i aquesta setmana passada, se'ns va parlar d'una possibilitat que era com fer el desplegament a nivell municipal. Això s'ha de valorar si legalment és possible, perquè jo crec que el municipi o l'Ajuntament hauria de passar a ser una operadora de telefonia i amb la qual no sé si és adequat per un municipi d'aquestes característiques. Però que sí que hi ha converses entre usuaris i les empreses possibles, sí. I fins i tot jo no fa gaire setmanes vaig estar parlant amb el responsable d'una de les empreses per veure si movia el tema de fer-ho arribar al polígon de Cal Vidal. Bé, està així. Estem d'acord que és interessantíssim que arribi la fibra allà. Bé, un altre punt que volíem preguntar és, amb el ple passat vam parlar de la concessió del bar de l'Ametlla de Merola. Volíem saber si heu demanat a l'associació de veïns si se'n volen fer càrrec. No estem esperant a fer una reunió que l'hem posposat per qüestions que encara no venen al cas, però estem esperant tenir una reunió en breu amb l'associació de veïns i és un dels temes que tractarem. Però de moment no ho hem fet. No, més que res perquè quan es faci, si es fa el nou plec de la nova licitació i tot, que nosaltres tenim una sèrie de punts a tenir en compte que si d'això els posem en comú i en parlem. Perfecte. Si és que s'ho queda l'associació o és que qui ara ho vol continuar tenint o es presenten nova gent. Perfecte, molt bé. I un altre tema, que això és de transparència, és que veiem que en el portal de transparència de l'Ajuntament hi ha les actes de juntes de govern del 2019 i són penjades, però del 2020 no n'hi ha de cap més. Volíem saber si... perquè això hauria d'estar penjat. Sí, bé, és una qüestió purament administrativa, això de la primera. Val, nosaltres... Avui he penjat la del 20, o sigui, he posat per firmar la del 28. Doncs la de gener està penjada, la del 20, la primera, i avui he posat per firmar la segona de... És veritat que l'he signada. Sí, que l'ha signada. I es va crear per això la carpeta 2020? No, perdó. la carpeta no està dintre del 2019. Sí, perquè la carpeta no... O sigui, ho vaig penjar sense donar-me en compte que hi havia la carpeta i no se me n'hi va anar. I ara ja m'han creat la carpeta, em sembla, i ara ja les aniré posant totes a la carpeta del 2020. Però la primera de gener segur que aquella segur que és. És que també s'ha de tenir en compte que es pengen quan jo les signo, que és que s'ha aprovat a la següent Junta de Govern. Perquè clar, s'ha d'aprovar... En feu dues al mes. Una cada 15 dies. D'acord. Sí, és una cada 15 dies. Només que res que la gent que ho vulgui consultar, això ho tinguem present de que hi ha de ser. Aprofito ara que has dit això perquè em falten encara alguns declaracions de béns. Falta la meva, que és exactament el que hi havia, o sigui, no s'ha de canviar res. Però s'ha d'omplir el full aquell que... A mi m'han dit que si ja està especificat amb la primera és exactament el mateix, no cal... És que la primera hi ha les dades, hi ha molta dada que no es pot fer pública, o sigui, hi havia números de compte i clar, això... Amb la meva no. Amb la teva no. Clar, jo com que els altres hi havia números de compte i així, per això vaig fer aquest resum. Llavors, una altra cosa que volíem dir és també si us heu mirat que a l'últim ple en vam estar parlant i és una cosa que ens interessa molt,
que és la concessió de l'Albert de Calpons, si us heu mirat i se'ns havia de passar el projecte inclòs que estava en l'oferta presentada quan es va fer el conveni. També si es havíeu mirat el que us vam comentar, que la Fundació Catalana de l'Esplai havia passat, perdó, que l'Associació Catalana de Cases de Colònies havia passat després amb un altre nom, es havia de mirar el conveni, si el contracte estava correcte o no estava correcte. No hem fet. No ho heu fet. No. D'acord, sí que ens interessaria ara bastant tenir això aviat, que ens ho poguéssim mirar bé, si us plau. Bé, i hi ha un altre tema que també fa uns mesos que n'hem parlat, de fet va ser el ple de desembre, sobre el tema dels problemes, que ja ve de llarg, de cobertura telefònica mòbil que tenim aquí al municipi. Semblava que vam entendre en aquell ple que hi hauria un cert seguiment per part de l'equip de govern sobre els operadors de telefonia primer i potser fins i tot estudiar la possibilitat de debatre una possible instal·lació d'una antena de telefonia. Bé, simplement saber en quin estat es troba, si s'ha entrat en contacte amb aquestes empreses de telefonia i segon, si es pot arribar a preveure una nova instal·lació o una instal·lació de repetidors. Els problemes segueixen persistint i si hi ha futurs passos al respecte. Sí, vam fer una visita a Telefònica a Barcelona, però estem parlant de fa un mes i mig, ja crec. Sí, vam parlar al desembre. Doncs jo crec que no sé exactament el dia, vam baixar a Barcelona a Telefònica i em van explicar el perquè d'aquests problemes de telefonia mòbil i el perquè si no fèiem la inversió des del municipi no milloraria. El per què està així és perquè fa uns anys, potser estem parlant de 10 anys o així, aquí hi havia dues antenes de telefonia mòbil, una estava en un edifici que hi ha al costat de l'escola Alfred Mata, l'altre estava dalt al castell i el conveni amb aquests edificis no es va renovar, els propietaris dels llocs no ho vam renovar. En aquell moment el Telefònic, la companyia, va demanar a l'Ajuntament que proposés algun lloc alternatiu i no es va fer, es va dir que no, perquè, si us recordeu, en aquella època hi havia el paradigma de que les ones de la telefonia mòbil provocaven càncer i per tant, va ser una decisió política, no es va donar o facilitar un lloc alternatiu i la inversió que hi havia prevista a Porreig se'n va anar a un altre lloc. I bé, a la demanda de què s'hi pot fer amb això, podem tornar a encetar aquest procés. La resposta va ser d'aquí al 2024 no hi ha previst cap actuació a Porreig. Aquesta va ser la resposta. Una altra cosa és que a nivell municipal es volgués fer la inversió, però són inversions molt importants que crec que el municipi no ha d'assumir, com a municipi. S'ha contactat amb alguna altra operadora, a part de Telefònica, de Movistar? No. Perquè hi ha altres operadores que tenen línies de telèfon que potser estarien interessades. Sí que és veritat que llavors hi ha d'haver el lloc on es col·loca l'antena i això és un altre debat, però ara mateix la que hi ha al castell sí que està en un terreny municipal que és al costat del cementiri i per tant doncs... És un altre camí que hem d'explorar, sí. Contactar amb alguna altra companyia. Es farà. El mercat està liberalitzat entre cometes i per tant podem buscar altres alternatives. Ok. Bueno, tu, Us torno a demanar, com hem fet en els últims plens, que tenim pendent el registre de guals actualitzat, que encara no ens heu passat. Sí que us agrairem que entenem que l'Ajuntament ha patit una manca de personal que ha fet que anessin desbordats, però que ens poguéssiu donar unes dates aproximades de quan ho tindrem, perquè crec que és la tercera vegada que ho demanem
i nosaltres per poder-hi treballar agrairíem tenir més o menys els temps en què disposarem de la documentació que demanem. Sí, bé, no ho hem... Sí. No ho puc dir, però sí que s'està treballant i ja s'ha... Clar, és una cosa bastant lenta, vull dir, han de passar carrers per carrers i han d'anar fent fotos i ara realment s'està comprovant si el gual que hi és està dintre la llista, si no, si s'havia donat de baixa o no, i ara estem treballant. Per donar-vos a la llista no et puc dir si en 3 setmanes ho tindrem, tot depèn de la feina que vagin fent aquestes 2 persones que se'n cuiden, doncs... Bé, de fet, una mica l'objectiu era aquest, veure quins estaven en vigor, quins estaven prescrits, quins estaven al corrent de pagament i quins no. Per tant, suposo que si esteu fent aquesta feina, quan ens ho doneu estarà ben feta i justament és el que nosaltres volíem analitzar, si realment els quals estaven al dia i una mica quantificar quin impacte econòmic pot tenir en el municipi i sobretot ara que estem pendents de ultimar el pressupost i que cada any, evidentment, això deu comptabilitzar-se com una possibilitat d'ingressos, que això estés actualitzat i que realment aquells que ja estan prescrits deixin de fer la seva funció perquè ocupen llocs d'aparcament i que també es puguin actualitzar de manera segurament més correcta quins seran els ingressos previstos, en aquest cas per taxa de gual. Bé, també hi ha un tema relacionat amb pressupostos que hem repetit en els últims anys i ara que poc començarà a venir el bon temps, és el tema de la zona d'ombres al Parc Infantil de la Plaça Nova i ja per extensió també el que hi ha sota la piscina. Recordem que en l'últim any ens veu comentar que sí, que això ja es tindria en compte i que aquest any ja estaria previst en pressupost perquè aquest estiu aquestes 2 zones poguessin estar cobertes de cara que quan hi ha els mesos de forta calor segurament no en les hores més punteres, però que sí que aquests espais es poguessin utilitzar durant més temps quan arriba el bon temps. Està previst. Ho teniu previst en pressupost, per tant, per aquest estiu tindrem ja... Està previst que aquest estiu ja estiguin col·locats. Perfecte. A més, amb unes zones d'ombra orgànica, que són d'aquelles que deixa passar una mica, però que és com si estiguessis sota un arbre, per entendre-ho. A més, que si han de ser, creiem que han de ser més gruixudes, es poden posar, una cosa molt funcional que a més es pot treure, una cosa superfuncional que crec que faran molt bon servei. Creiem que faran molt bon servei. Doncs ho celebrem, que sigui mòbil, que es pugui posar i treure perquè a l'hivern convé sol i a l'estiu no, però sobretot suposem que ho celebraran especialment els avis, pares, nens, nenes que aprofiten aquestes zones que són molts i que així les podran continuar disfrutant quan faci calor. Per continuar, el camí de Porreig cap a Cal Prat, sabem que hi ha una zona que no és terreny municipal, que seria tot el que és el polígon de Cal Prat, la rotonda que deu ser de Diputació, de carreteres, i llavors la carretera que acaba d'arribar a Cal Prat, que no sabem si és una part de Diputació o no, si és de Cal Prat o no. No sé quin dels dos referir-me, perquè em mireu tots dos, no sé si és obres... Sí? Molt bé. Perdó, quina és la pregunta en concret? La pregunta, il·luminació, que ja sabeu que és el meu tema estrella. Nosaltres ho hem detectat, però a més ho hem constatat en persones usuàries d'aquest trajecte, que la il·luminació és deficient. De la rotonda gran d'allà al costat de Cal Ballarà per anar cap a... Exacte, fins a Cal Prat. Cal Prat, diguéssim, del camp de futbol fins a Cal Prat. Tot aquest trajecte que ja deixa de ser urbà i en primer lloc això, demanem de qui és titularitat cadascun dels trossos per veure si s'hi poden o no fer actuacions o quines s'hi podrien fer. Us ho miro i ja t'ho direm. Sí, vale, d'acord. No ho sé en aquest moment, no ho sé, però
allà s'hi va ficar il·luminació nova. Sí, és cert que tot aquell tros de Calprat hi va haver uns dies que va quedar fosc i ara hi ha llum. Ara hi ha il·luminació. La part del camp és tot allò... Sí, a veure, sí que allò en el moment que allà s'hi vulgui fer alguna cosa s'ha d'urbanitzar i ho ha de fer qui és titularitat d'aquells terrenys, que és Prat, és Colònia Prat. No, més que res que aquesta zona, és clar, no sabem si és del propietari de Cal Prat, però si és que és d'ell aquesta zona, potser se li hauria d'insistir en el fet de dir... De tota manera, s'hi va ficar il·luminació i n'hi ha. Que no n'hi ha suficient, pot ser, però hi ha il·luminació que es va ficar quan es va fer aquest pla de modernització de polígons, i s'hi va incloure aquesta actuació municipal que no tocava, per dir-ho d'alguna manera. No és tocat. En aquell tros sí, però comptant doncs, això, que hi ha vianants, que hi ha bicicletes, que hi ha motos, algunes zones queden fosques i sobretot un cop s'arriba a la rotonda, que entenem que segurament a la rotonda és molt difícil de fer-hi una actuació. I Generalitat. És del Departament de Territori. El tema d'il·luminació de rotondes com funciona i si estaria permès il·luminar-la o no, però un cop s'ha acabat la rotonda, en el tros de carretera, que ja no és rotonda, que llavors ja entenc que està subjecte a una altra normativa, fins a arribar als primers fanals hi ha una distància considerable. Per tant, entenem que potser la rotonda és un lloc de difícil actuació per normativa, però segurament de rotonda fins a arribar als primers fanals a Cal Prat, allà sí que s'hi podria fer alguna actuació, si més no perquè és l'única via que els veïns de Cal Prat tenen per poder arribar fins allà si van caminant, en bicicleta o amb algun mitjà sense il·luminar. Ho mirarem quin tros és, perquè segurament hi ha un tros que és de Diputació, des de la rotonda fins que no arribes al trencant de Cal Prat, segur que és de Diputació, perquè és l'antiga 1411, sí, exacte, que és la que continua del carrer Major Llobregat i travessa, per tant segurament que un tros és competència de Diputació, i a partir de no sé on ja deu ser competència municipal. Ho mirarem, ho mirarem a veure exactament fins a on és competència de l'Ajuntament de Puig-reig. Molt bé. I seguint amb el tema d'obres, les obres del projecte de pavimentació de passos elevats està totalment finalitzat? Sí. Està acabat? En principi sí. El tema del canvi d'il·luminació per LEDs també? Falta alguna actuació, encara no està. Falta alguns reforços, tot el que hem parlat de vegades que hi ha alguns punts on convindria incrementar la il·luminació. Just aquesta setmana tenim revisió d'obres per finalitzar punts. També hi ha un altre sector que no està acabat, que és el tros del passeig del riu, el camí aquell sota el castell, que hi han d'anar aquells fanals amb plaques solars, que no acaba de funcionar i per tant estan buscant quin element s'hi col·loca definitiu perquè funcioni bé. Molt bé. Doncs per part meva ja està, gràcies. Alguna cosa més? No, bueno, sí, només una cosa. El 19 d'abril hi ha la caminada del poble. Es va demanar, es veu, que el mateix dia es poguessin fer visites a la Torre de Merola. No és que ens sembli malament, però creiem que el mateix dia, quan encara no s'ha ni fet una inauguració de la Torre de Merola i tot fer visites allà, quan la gent s'hi fa la caminada, no anirà a fer visites a la Torre de Merola. No sé si això ho podríeu gestionar, no sé, on parlem, a veure com es podria... Parlem, no sé amb qui se'n va parlar de fer això. Tens d'això pagat? Amb els organitzadors que van creure que ho volien fer. No és tant fer una visita a la torre, sinó jo entenc que és poder-hi pujar clar, és que no sé... No té cap sentit el poder-hi pujar i prou. D'acord. Vull dir, s'ha de poder interpretar el monument. Sí. Sí que és cert que es va parlar amb ells i a mi no em va semblar incorrecte, però sí que després parlant-ne té poc sentit el fet de només pujar-hi. D'acord. Llavors, si es planteja que en el dia de la caminada s'hi pugui pujar,
s'hauria de fer una inauguració abans. No, més que res això, que com a Ajuntament potser interessa fer una inauguració del Torre del Marol amb el que s'hi ha gastat i tot, de fer una cosa ben feta i més que res això. No? Vale, sí, però que és estrany que en parlem aquí al ple, però bueno, vull dir, vale. És que és l'únic lloc on en podem parlar. Vull dir que s'han de transmetre les coses que ens diu la gent i s'ha de transmetre en un ple. Sí, però vull dir, estic parlant jo, que ni estic a l'organització, vull dir, no, entén-me? No, hòstia, és una No, però organització per això ho diem, que dius per què se'n parla en un ple. Jo crec que les coses s'han de poder dir, en un ple no hi ha problema. En un ple es pot parlar de tot, tens tota la raó. Només faltaria. Però bueno, vull dir que jo ho sé de rebot, no sé per què parlo. Bé, parlem-ne amb els que havien de fer la visita i amb els de l'organització de la caminada, a veure què es fa. No, senzillament si com a Ajuntament us interessa fer una bona inauguració d'una torre que creiem que val la pena. Penseu per això que el fet de pujar-hi no és tan simple i que igual hi ha la idea de que és 30 segons i no és així. La gent que va fer la caminada segurament molt reduït. Exacte. És difícil l'accés, no hi pot pujar tothom. I poca gent a la vegada. Per tant, potser realment no és el dia més adequat, potser sí que n'hem de parlar. D'acord, en què hem de parlar? Alguna cosa més? No? Doncs va. Públic. Aquí donem per acabat el ple. Si el públic vol dir alguna cosa... Doncs, vinga, bona nit a tothom, acabem aquí per avui.